Hola, friquis! Aquest any Tibidabo fa 125 anys i jo no m'ho he volgut perdre. Ens trobem en el parc d'atraccions més antic d'Espanya. Un lloc on sembla que el temps s'ha aturat i es mantenen funcionant algunes de les atraccions que els nostres besavis ja van poder pujar-hi. A part de la seva llarga història, Tibidabo destaca per tenir segurament una de les millors vistes del món. Des del cim de la muntanya del Tibidabo, juntament amb el Sagrat Cor, que no forma part del parc, vigilen tota la ciutat de Barcelona i el Mediterrani. Comencem per la planta panoràmica, la planta superior de les 6 que té el Tibidabo, i aquesta és de lliure accés, és a dir, pots accedir de manera gratuïta sense haver de pagar l'entrada i gaudir simplement de les vistes espectaculars que té el parc. També pots pujar a les atraccions que hi ha en aquesta planta, que són les més icòniques del parc, pagant simplement a l'accés a cada una d'aquestes. Si vols gaudir de totes les atraccions del parc, t'hauràs de treure l'entrada del dia, que val 39 euros. Doncs què, m'acompanyes a descobrir totes les atraccions que hi ha en aquesta planta i les de més de parc d'atraccions del Tibidabo? Som-hi! Darrere meu trobem la Talaia. Per mi és l'atracció que més por em fa de tot el Tibidabo. És del 1921, és a dir, té més de 100 anys i arriba a una alçada de 50 metres d'alçada. En el seu dia es deia que tenia propietats curatives i curava la tos ferina dels infants. Imagineu-vos que el 2020 us haguessin dit que per curar la Covid hauria de pujar a la Talaia. Cap mena de sentit. Aquí darrere tenim el carrusel, que sembla molt antic, però és del 1989. Anteriorment sí que n'hi ha hagut de més antics. I fixeu-vos en un detall que molta gent no veu. Per la part interior del carrusel hi ha il·lustracions dels autòmates que trobareu en el mateix parc, mentre que per la part de fora podem veure diferents llocs emblemàtics de la ciutat de Barcelona. Quina millor manera que des d'aquí, des del carrusel del Tibidabo, per dir-vos que us subscriviu al canal, que li doneu like a aquest vídeo i que li doneu a la campaneta perquè us avisi dels propers. Governant la part més alta del Tibidabo, juntament amb la Talaia i el carrusel, trobem Giradabo. El Tibidabo n'ha tingut moltes de sínies, n'ha tingut 4 o 5 al llarg de tota la seva història, però ara actualment tenim aquesta, que és la més nova de totes. I aquí, en aquest balcó, en aquest mirador incomparable, trobem les lletres de Barcelona, amb justament Merlí, que pam, cau cap a baix. Realment les vistes són incomparables. Pocs parcs al món poden arribar a tenir unes vistes que arribin a estar a l'altura d'aquestes. I darrere meu no tenim l'atracció més antiga del parc, però sí la que s'ha convertit en la icona d'aquest. Tenim l'Avió, una atracció del 1928, és a dir, d'aquí poc ja celebrarà els seus 100 anys i que commemora la primera travessa en avió des de Barcelona a Madrid. Un Rohrbach Roland, un trimotor con capacidad para 10 pasajeros, sale del madrileño aeródromo de Carabanchel. 3 horas y media después, el avión aterriza en Barcelona. Encara que no ho sembli, el sistema de propulsió i de la manera de moure's que té aquest avió és a través de la seva hèlice i no de l'estructura mecànica. L'estructura mecànica només suporta a l'avió, però no hi ha cap motor que el faci girar, sinó que es mou gràcies a la força que exerceix aquesta hèlice. Pujar a l'avió és entrar en una peça de museu. Per un minut experimentes el que va poder ser aquell primer vol. I un consell, pugeu a primera hora, perquè l'ambient es va escalfant a mesura que passa el dia. Una atracció tan autèntica que juntament amb la Talaia formen un duo únic al món. La planta superior s'expandeix per al cim de la muntanya, amb diferents atraccions familiars i una àrea de pícnic. Un lloc molt recomanable si voleu fugir de les cues més llargues. Ara que ja hem descobert totes les atraccions de l'àrea panoràmica, anem a endinsar-nos en les entranyes del parc de Tibidabo i a descobrir atraccions encara més úniques i autèntiques de les que hem vist fins ara. La primera atracció que trobem al començar a baixar, a la segona planta ja, és Interactivi, que és un simulador shooter. Nosaltres el vam fer el 2024, aquest any no hem entrat perquè hi havia bastanta cua. A mi realment em va semblar bastant fluixot. No sé, tu, Carla, què et va semblar? A veure, és que jo com aquesta només havia fet Street Mission. Sí.
i et m'agrada més State Mission, però no està malament, és divertida. A veure, és un simulador... Sí. Si no hi ha gaire cua, feu-lo, però... Sí, competitiva, si vas amb amics, està bé. Està bé, està bé. Bueno, està bé, diu la Carla, va. Per saber les mides amb les mascotes del parc, amb Tibidabo, hi ha les 4 mides que podeu fer, des dels 90 centímetres, entenc, fins als 120, i aquí podeu venir, medir-vos, i ja sabreu quina alçada feu. 120, no, crec? No, 120 és el taronja. Ah. 150, ahir vaig dir 50. Doncs estem aquí a la segona planta i hi ha una de les atraccions més icòniques del parc, que és l'Embruixa Bruixes. De fet, és la més antiga d'aquest. Va obrir el 1915 amb el nom de Ferrocarril Aeri. Des d'aleshores ha passat per diverses vides, l'aeromàgic, el magatzem de les bruixes i ara l'Embruixa Bruixes. Entres en una vagoneta aèria i t'endinses en el món secret de les bruixes. Pocions, hologrames, mapping, tecnologia del 2016 al servei d'una atracció de 1915. Però hem trobat a faltar un personatge, que és l'essència d'aquesta atracció. Us ho comentem ara a la sortida. Carla, què et sembla l'Embruixa Bruixes? És que em sembla una atracció molt bonica, com molt màgica i molt particular del parc, però hem de dir que avui hi ha hagut una mala sorpresa. Hem sortit una mica tristos, Sí. No decepcionats, però Bueno, tristos, una una miqueta. mica sí. Per què? Explica. Bueno, faltava l'estrella de l'atracció. Per qui no hagi pujat, passeu, però qui hagi pujat no hi havia el clàssic guri-guri final. Ja vaig llegir que, vaig veure en un vídeo de l'Aitore, crec, que deia que no hi havia guri-guri aquest any i realment... Tot l'any. Que la gent s'havia queixat que no hi havia guri-guri i avui ho podem corroborar que no hi havia guri-guri. I aquest mirador realment el recomano molt perquè no és com el de dalt, perquè estàs a cobert i corre més aire inclús i és bastant millor perquè les vistes són exactament les mateixes i estàs a l'ombra i corre airet fresquet, la veritat, aquí. I en aquest mirador tenim un antic tren de muntanya russa, l'antiga muntanya russa que hi havia al parc d'atraccions del Tibidabo, que també es deia muntanya russa. Una cosa que m'encanta del parc d'atraccions del Tibidabo és que les atraccions es diuen senzillament pel seu nom. Muntanya russa, doncs muntanya russa. Carrusel, la talaia, l'avió, tot té el nom del que veus i no són noms estranys que a vegades no saps ben bé on et poses. Aquí a l'entrada de l'Embruixa Bruixes, al costat trobem el Creativi, que és un espai on els més petits poden jugar amb peces de Lego i crear diferents estructures, i trobem el Marionetarium, que és un teatre de titelles molt bonic, preciós i que realment recomano que veieu un dels seus espectacles. I aquí a l'altra banda de la plaça de la Solana, que li dic jo, perquè sempre cau un sol de Déu aquí, trobem miramiralls, els clàssics miralls del Tibidabo que et deformen i aquell laberint que moltes vegades no saps com sortir. Quan ets una mica més gran veus que és molt fàcil el camí i després segueixes una mica les ditades que hi ha als miralls i és molt fàcil saber què és mirall i què no. I aquí és on tothom comença a fer el tontet. Una altra de les coses que avui m'han posat molt trist és que el Museu dels Autòmates està tancat per reformes i no l'hem pogut veure. Realment el Museu dels Autòmates és una peça clau d'aquest parc d'atraccions del Tibidabo per transmetre tota la seva història que té aquí. També es diu que quan Walt Disney va venir aquí a visitar el parc d'atraccions del Tibidabo va donar un xec en blanc per emportar-se aquesta col·lecció d'autòmates i que d'aquell moment manaven al parc van dir que no. Aleshores és un autèntic plaer que puguem gaudir i tenim una sort de poder entrar i veure tots aquests autòmates que encara funcionen a dia d'avui, que molts tenen més de 100 anys. I això recomanar a tothom que vingui aquí i gaudeixi, passi 10, 20 minuts, una hora, el temps que vulgui, encenent, apretant els botons i gaudint de l'espectacle que són aquests autòmates que han portat
a que, per exemple, Disney arribi a fer els animatrònics que està fent al dia d'avui. No s'entén sense aquest museu dels autòmates. No em direu que no és bonic tota la sinergia de moviment que té aquest parc entre l'avió, a l'altra banda trobem sempre la talaia movent-se amb el carrusel, amb aquestes llums que enamoren, i a la Sínia Giradabo també donant voltes. És una estampa espectacular. Per no parlar de la basílica que corona la muntanya del Tibidabo. No forma part del parc, molta gent aquí, sobretot turistes, diuen el castillo, no és ningú castillo, fa molta gràcia escoltar això. I l'estampa, senzillament és que podria deixar això, marxar i que contempleu realment l'estampa que hi ha darrere meu. Seguim baixant i ara a la tercera planta trobem un dels millors passatges del terror d'Espanya, o potser el millor, que és l'Hotel 666, sempre serà l'Hotel Kruger, i per mi realment és el millor passatge que he fet mai, amb perdó d'Horrorland, però es nota que al ser un passatge fixe, tota la decoració, sobretot la primera escena, quan entres a l'hotel, la dona tocant el piano, hi ha una atmosfera que és única, posa molt en el to del passatge. A mi m'agrada molt, i el fet que sigui això fixe, doncs els decorats estan molt més treballats, que el problema que té Horrorland, que és que cada any ho han de desmuntar i no poden com anar reinvertint en aquests passatges i fent-los més grans, no? Algú a aportar? No, és veritat, abans debatíem de si era el millor després d'haver anat a Horrorland. És cert que es nota que és un passatge fixe i hi ha una atmosfera molt aconseguida, no? Ja està tot com al detall i és molt xulo de fer-lo. Però és que potser Horrorland és una mica més hardcore, no? Sí, és més divertit, és més canalla, poder. Sí, potser és això, potser és més canalla. I aquí mantenen una mica... Sí, la compostura, no? Sí, no et foten un fajo de droga pel cul. I la línia del parc, que al final és molt familiar. Sí. Llavors sí, Horrorland és més canalla, exacte. Sí, deixem-ho aquí. I just davant trobem Crash Cars, els autodechoques de tota la vida, que sempre tenen bastanta poca cua, normalment haureu d'esperar un torn i ja podreu pujar, així que si voleu fer alguna cosa ràpid, els autodechoques sempre són molt divertits, mai defrauden, així que us ho aconsello 100%. Clàssic. Clàssic. Ahir ja vam pujar uns de la Fira de Sitges i vam tenir bones trompades, esperem que avui també. Seguim el nostre camí baixant un pis més. El primer que trobem és Dididado, un cinema 4D amb una pel·lícula on els protagonistes són les mascotes del parc. Una mica més avall, a mà dreta, trobem diferents atraccions infantils com llits elàstics o Alaska. Em sap greu dir-vos, però, que si feu més d'1,40 m no hi pinteu res, ja que no podreu pujar a cap. I si seguim cap a l'esquerra, trobem Diabolo, un dels imprescindibles cada vegada que vinc a Tibidabo. Segurament un dels millors wave swingers de Theater, o millor dit, les cadires voladores que he provat, ja que al quedar elevat respecte al vial, la sensació d'alçada s'accentua. Recentment l'han pintat de nou, i igual que el carrusel, amb il·lustracions d'altres atraccions del parc. Deixeu-me als comentaris quines sabeu identificar. I finalment arribem al nivell 1, la planta inferior de Tibidabo i la més extensa de totes. Aquí és on trobareu les atraccions més adrenalíniques del parc. La primera que en rep és Marley, la recent incorporada i ja s'ha convertit en una icona del parc. És una Giro Drop Tower de l'empresa austríaca Funtime, però què vol dir això? Aquest model de caiguda lliure té la particularitat de girar 360 graus mentre ascendeixes fins als 52 metres d'alçada. Així que abans de caure, tens unes vistes panoràmiques completes de tota la ciutat de Barcelona i del Tibidabo. El cicle que sol fer és girar mentre està pujant i deixar-te caure quan arribes a dalt de tot. Però té diferents cicles programats i pot ser que quan hi aneu tingueu una experiència diferent. Per mi, sense cap mena de dubte, és la caiguda lliure amb les millors vistes del món.
I una cosa que m'agrada especialment són les seves restriccions, ja que només et subjecta de les cames, cosa que fa que la sensació de llibertat sigui molt més gran del que estem acostumats. Aprofiteu perquè quasi mai hi ha cua, i és una de les millors atraccions del parc. Parada molt necessària si vens al Tibidabo amb 30 graus. Un geladet. N'hi ha moltes casetes amb gelats i també amb granissats de Calippo. Tothom s'agafa un tubo enorme, però val 6 euros. I sí que pots fer refill amb el mateix got i són 4,50, però un geladet costa 3 euros. Te'l pots menjar aquí a l'ombreta, mentre la resta es tira per aquesta nova caiguda lliure. Davant de Merlí trobem Globus, que llueix com nova, una atracció per tota la família on podràs volar gràcies a aquestes colorides cistelles. Seguim el nostre camí i arribem a la part més baixa del parc, on trobem el Castell dels Contes. Un recorregut amb elements característics de diferents històries que tots recordem de la nostra infància. Sempre que veig les escales d'entrada penso que és una funhouse, però no té res a veure. Un dels grans problemes que té Tibidabo és que la majoria de cues són aquí a ple sol. S'agrairia que posessin un petit toldo perquè ara els dies d'estiu les cues es fan molt llargues aquí al sol. La Gal està buscant una mica d'aigua per refrescar-se. Ha arribat l'hora de la gana i el Tibidabo no destaca per tenir gran oferta gastronòmica. La millor opció, normalment, sempre acabo aquí, al Telepizza, al costat del Castell dels Contes. Podreu trobar altres llocs, però la veritat és que li falta una mica d'oferta. De menú tenim el menú individual per 12,95, el menú per compartir, que és per compartir una pizza de 20,95, i després tenim el menú doble, que són 2 pizzas per 21,95, i el menú infantil per 8,95. L'altre lloc clàssic on dinar és el bar de l'estació, on hi trobareu hamburgueses i pollastres a l'ast. Continuem el nostre viatge pel nivell de les aventures i ara anem a descobrir una de les atraccions que més cua sol tenir. Tibidabo Express és una powered coaster del fabricant italià Zamperla, apta per tota la família. El recorregut en si és una mica insuls si estàs acostumat a altres coses, però existeix una opció que li dona un plus. Existeix l'opció de portar unes ulleres de realitat virtual completament gratuïtes. I aquí ve la sorpresa quan em poso les ulleres i apareix Aleta l'Euromouse, la mascota d'Europa Park. Es veu que la pel·lícula de realitat virtual està produïda per Mack Rides, que és l'empresa que gestiona Europa Park. Un petit detall que si heu estat en el parc alemany us sonarà. Continuem el nostre recorregut fins a la part final del parc. Pel camí trobem atraccions com Granota o Pirata, que tancarà al final d'aquest any, ja que ha arribat al final de la seva vida útil i serà substituït per una nova atracció. Avui un dia de molta calor, estem a més de 30 graus. La mina d'or, els tronquitos d'aquí Tibidabo, estan tancats, tancats temporalment, i és una pena que l'única atracció aquàtica per refrescar-se una mica durant aquests dies d'estiu estigui tancada. Per sort, la que sí que estava operativa i no tenia gens de cua era la muntanya russa, ja que funcionava amb 2 trens sense parar. Aquesta Family Coaster del fabricant neerlandès Vekoma és un dels millors exemples d'aquest model que podem trobar, amb 25 metres d'alçada que semblen el doble gràcies a que aprofita el desnivell de la muntanya. A nivell de sensacions, no destaca especialment. Durant la baixada podem notar un lleuger airtime, però on realment es fa notar és a l'hèlix final, amb unes forces G positives força intenses. El més sorprenent és que, tot i tenir gairebé 20 anys, continua funcionant amb una suavitat envejable, com si el pas del temps no hagués passat per ella. Això sí, la frenada final és bastant brusca i et recorda que no tots són flors i violes. Doncs bé, en muntanya russa ja hauríem vist les atraccions més importants del Tibidabo. Però com que segurament t'han entrat ganes d'anar-hi, és molt probable que t'estiguis preguntant com s'hi arriba? Si prefereixes venir amb el cotxe fins a la mateixa entrada del parc, el Tibidabo disposa d'un aparcament propi. Ara bé, les places són limitades i el preu és de 18 euros al dia. Una opció molt més econòmica és aparcar al pàrquing de la Vall d'Hebron, que costa només 4,5 € al dia.
Des d'allà podràs agafar el bus llançadora T2B que està inclòs en l'entrada del parc i et portarà fins la Cuca de Llum, el funicular que et pujarà fins al cim del Tibidabo. A més, no cal venir en cotxe per utilitzar aquest servei. Si arribes amb el metro fins a la Vall d'Hebron, també pots pujar al T2B i fer el mateix recorregut. L'altra opció és agafar el bus llançadora T2C, que surt des de la plaça Kennedy. Allà també hi trobaràs l'oficina del Tibidabo, on podràs comprar les entrades abans de pujar. En aquest cas, però, no hi ha aparcament associat. Si arribes per qualsevol altre mitjà, també pots comprar l'entrada directament a l'estació inferior de la Cuca de Llum. I sincerament, començar la visita pujant amb la Cuca de Llum és tota una experiència. En pocs minuts arribaràs al cim de la muntanya i et deixarà just davant de l'entrada del parc. Entre el trajecte amb el bus llançadora i el funicular calcula uns 20 o 30 minuts en total. I fins aquí el vídeo del Tibidabo. Espero que aquest vídeo t'hagi ajudat a tenir molt més clar què hi pots trobar i quines són les diferents opcions per arribar-hi. Si t'ha agradat el vídeo, deixa un m'agrada i subscriu-te al canal per no perdre les properes aventures. I si tens qualsevol dubte o vols compartir la teva experiència al Tibidabo, et llegeixo als comentaris. I ara sí, a gaudir, que la vida també és una muntanya russa.